menja ràpid, qualsevol cosa, corre a la faena. Este és el dia a dia de molta gent en les ciutats, però hi ha una altra forma de prendre's la vida. Davant d'este frenesí, la recepta és slow food, un moviment que defensa que torne la qualitat a taula amb aliments com el que trobem en esta tenda familiar. Este producte fresc és un producte que està criat en la zona, que té un consum per la zona, que és un producte totalment natural, que amb el qual el sabor, la textura, tot, és molt més millor que qualsevol altre producte. A part de que, al ser un producte natural, té una duració més llarga que els productes que estan tratats en productes químics o el que sigui. Molt d'este gènere ve dels camps de Pep. Les seues terres són una mena de laboratori d'agricultura ecològica. Així veieu el triturat, en aquest cas això són fulles de palmera. Això és el triturat que mos ve, no? Sense mesclar-se en excrements animals també és composta, però li costa més. Però al mesclar-se en excrements animals, que tenen molt de nitrogen, es transforma més a pressa en humus. Aliment per a la terra que es tradueix en un producte més natural per al consumidor. Quan tu estàs fent una agricultura ecològica durant una temporada, anys, 2 o 3 anys, els productes ixen més sans, a part d'eixir més sans, ixen més sabrosos, sempre. La majoria, en alguns es distingirà més, en altres menys, però es nota. Al corral, Pep mima estes gallines valencianes de Xulilla, una raça que es pretén rescatar i millorar. Aquesta gallina té l'esclavina i el coll de coloret i és com cal, però, sin embargo, la cresta la té xicoteta, la té curta. Tenia que tindre la cresta com ixa. Ixa que té la cresta bonica, li falta el colorit del coll i de l'esclavina. Faran falta uns 10 anys per a aconseguir una raça pura d'este tipus de gallines que es crien com tota la vida. Com a resultat, tenim estos ous, i la dotzena pot arribar a valdre 4 euros al mercat. Aquest menjar que estan menjant és menjar totalment ecològic. Entonces, què passa? Pues que estan molt soltes, estan molt naturals i estan més sanes en general. Qual no vol dir que no puguen agafar alguna malaltia també, però la veritat és que es crien d'una manera molt diferent. El sabor de l'ou és completament distint. Mengen el que mengen, sempre i quan mengen natural. Hi ha una cosa que no té valor i és la salut. Si menges mal i menges coses inadequades, estàs mal. Si menges coses bones, frutes i verdures del temps, fresques, de temporada i de la terra, difícilment estaràs mal. Si no estàs mal, el que gastes en medicines te pots gastar perfectament en menjar. En aquests moments els aliments són mercaderies. Nosaltres això no ho acceptem i ens rebel·lem totalment. Per això, el moviment Slow Food a la Comunitat Valenciana dona suport a aliments que han desaparegut del canal comercial perquè no són prou productius, però que amaguen una riquesa nutricional que no té preu. Entre esta llista d'aliments estan esta classe de cacauet. El cacau del collaret és un cacau autòcton que estava en perill d'extinció. Solament 5 agricultors se'n planten a tota Espanya, entre els quals està l'incansable Teodor. Així continuem dedicant el cultiu el mateix que fa 200 anys, el mateix, no? Però el producte així en la zona de València és bo perquè la terra fa que siga bo. Per això, molts volen retrobar-se amb este sabor que també es paga. Això és la mateixa comparació que en el pernil. Això és el jabugo del cacau. El que han fet és, per a revaloritzar aquest producte, buscar llaurós que tenien encara llavor i que feien cacau per autoconsum, amablement ens han facilitat tota l'experiència que n'hi ha al voltant de cacau i l'hem escrit perquè no es perga, i han guardat llavor. I al temps el que han fet ha sigut començar a promocionar-lo primer a la gent del poble, en els xicotets comerços del poble, i a continuació en els grans escaparates de la gran restauració valenciana. I és que algunes cuines aposten pel producte de tota la vida. Jordi és xef d'un restaurant amb la filosofia Slow Food i cada matí va a l'hort ecològic a collir el que es guisarà eixe dia. Mira que és porreig.
El soul food está concebido precisamente para reencontrar esos sabores teóricamente perdidos. Bueno, no sé si se han perdido, pero perdidos para la gran mayoría. Sí, així tenim una campera, és el cavall que treballa així en el camp. El slow food es un movimiento que se produce en contraposición con el fast food y que lo que intenta es devolvernos a nuestros orígenes o a lo que nunca debimos perder. En molt poc d'esforç estem retrobant-nos cada dia en les coses que tenim al nostre abast, que tenim fàcils, que tenim en els nostres pobles, que han sigut i són un tesor i que avui estan desestimades. Això és una varietat de batxoqueta que se feia antigament, que el que estem fent nosaltres ara és intentar recuperar totes les varietats que se feien així, totes les varietats autòctones de la zona i poder cuinar en elles, que la gent conega aquests productes que han tingut. Tu mira quina batxoqueta. És impressionant, això. Ara, la collita va directa a la cuina. És l'hora de l'acció. La mateixa sorpresa que tenen els meus comensals la tinc jo tots els matins. És la sorpresa que me trobo jo quan vaig al camp, quan vaig al mercat i trobo els productes que tinc, és la que se troba un client meu. O sigui que així lo bo és que quan aquest client s'assenta a la taula, per el matí havem anat al camp, que ja ho heu vist, agarrem les verdures i les servim a la taula. Se comenta siempre que los grandes restaurantes pues lo que hacen es utilizar el mejor producto que encuentran. Y para eso, bueno, pues se valen tanto de plantaciones propias como de algunos agricultores que lo hacen para ellos, o bueno, o recolectores de setas que trabajan casi en exclusiva para esos grandes restaurantes, ¿no? Tots els dies tens que pensar, tens que elaborar els menús, però el tema és que la qualitat és el màxim que nosaltres li demanem al producte, no? El plato de calidad yo creo que no se ha perdido nunca dentro de los restaurantes de calidad, ni en las casas normales de calidad. Lo que es cierto es que, bueno, pues hoy en día las personas que trabajan y además no trabajan bastante lejos de su casa, pues no pueden plantearse hacer una comida lenta ni de calidad. A lo mejor tienen que plantearse la cena, pero seguramente cuando llegan allí tampoco se plantean la cena de calidad, sino que se comen un bocadillo y un yogur y ya está. Per això, quan Paco té temps, no dubta d'anar a este restaurant per tastar amb gust plats com este arròs amb colom. Cada volta que torne sempre ens sorprèn amb sabors diferents, que són sabors molt tradicionals i coneguts, que en casa, entre que no tens temps i el no saber combinar un sabor en un altre, sempre en este tipus de cuina recuperes el que és el sabor tradicional, però sempre en sabors combinats que tu n'imaginaries. Nosaltres el que intentem també un poquet és introduir a la gent aquest tipus de cuina, que és un tipus de cuina de base molt tradicional, però potser pots vindre i te pots sentir un poc raro, no? Però, clar, quan ve la gent així i dina o s'ho menja el que és el menú, diu que ho entén tot perquè els sabors són els de sempre, no? Este menjar també és emotiu, clar, perquè què passa? Que jo a casa ara cuine coses molt senzilles, entonces quan jo menjo aquests tipus de plats, me recordo quan anava a casa de la meva iaia, que anaven tots els cosins a dinar, entonces ella ficava una espècia que no has tornat a tastar fa 10 anys, entonces et recorda, entonces clar, hasta t'emociones moltes vegades perquè clar, tastes un plat que potser si arròs et recorda a l'espècia que ficava la teua iaia quan estaves dinant en la família, clar. Ahir mateixa una senyora major que va estar així se va emocionar perquè deia que això era un producte, és una batxoqueta d'una varietat de la beta, que se diu, que això se feia fa molts anys, i se va emocionar dient que això s'abuelo en el camp ho llaurava, no? I ho va veure així en el restaurant i la dona va al·lucinar. I és que el paladar i la vista al·lucinen quan el que espera a taula és una qualitat que deixa un regust de sabors tradicionals que tampoc sorprenen tant a la butxaca.